Bona tarda, el Consorci per la Normalització Lingüística. Avui, aquesta tarda, està fent el segon taller de sardanes aquí a Can Pepus. Primer en parlarem amb la Blanca perquè ens expliqui per què, a què es deu aquest projecte. Bona tarda, Blanca. Bona tarda. A veure, la veritat és que amb l'agrupació sardanista de Badalona ja fa anys que hi hem col·laborat. Havíem col·laborat amb festes que fèiem com de final de curs, fent petits tastets de sardanes, perquè la gent sempre li creava una mica de curiositat. No? I vam dir, bé, tenim pendent fer una mica un taller com cal, perquè la gent tingui una bona estona doncs, per aprendre uns mínims, no?, per poder ballar sardanes i atrevir-se doncs, a posar-se en una, no? I aquest taller, que avui és el segon dia i ja és l'últim, a qui està destinat? Hi ha un perfil concret de persona que es pugui apuntar? Bé, en principi nosaltres el que fem és oferir activitats, diguem, complementàries, tant per l'alumnat dels cursos de català com per les parelles lingüístiques. És a dir, és afavorir d'alguna manera, a través d'una activitat, en català, la comunicació es produeix en català, però a la vegada considerem que el contacte amb una activitat que forma part del patrimoni cultural el que fa és que la gent s'apropi, que participi, que se senti més vinculada al territori i bé, està obert no només a gent doncs, que puguem pensar doncs, és que venen de fora, venen d'un altre país, d'una altra cultura i els hi crea curiositat, que sí, però també és cert que moltíssima gent doncs, d'aquí que han vist ballar sardanes, que les han sentides i no les han ballat mai i sempre els hi ha fet o vergonya, perquè clar, si no en saben, no s'han atrevit a posar-s'hi, no? I els veus de vegades això darrere d'una sardana, que proven, que no? I una mica és l'oportunitat de dir, doncs vinga, va, no? N'aprenem de perdre les pors i les vergonyes. De perdre les pors i que és un aspecte de la cultura catalana, doncs que hi ha gent doncs, que potser la desconeix una mica o no hi ha participat. Blanca, doncs moltíssimes gràcies i ara anem a conèixer qui és el professor, si ho podem dir d'aquesta forma, a veure que se me'n va cap aquí, que és en Jordi, que és el professor que està ensenyant aquesta tarda a ballar sardanes. Jordi, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com està? Bé, bé. Aquest... No sé si mentre els pot dir que segueixin ells o no sabran seguir. Bueno, no sabran seguir, sinó, i a més posarem després música. Posarem. Molt bé. Jordi, vostè és el professor, podríem dir-ne? És el professor d'ensenyar-la, sí. Costa ensenyar la gent a ballar sardanes? No costa. Costa aprendre una mica si, fins que no tens la costum, eh? Perquè de començar doncs les cames no van a bon vol, sinó que van com van. Però bueno, fa molts anys que ensenyo i sí, es va aprenent, tothom pot aprendre. I Jordi em comenta que fa molts anys que està ensenyant-ne, cada cop veu que hi ha més o menys gent. El ball tradicional està perdent adeptes? El ball tradicional el que està perdent és que no hi ha jovent que es vagi afegint. De gent gran en balla molta. I músics i cobles n'hi han, i compositors, molts, cada vegada més. Però de gent jove costa que s'enganxin a ballar, sí. I per què? En sabem el motiu d'això? Bueno, pues, en principi, per exemple, hi ha escoles que s'ensenya, però quan hi ha una edat aproximadament de 10-12 anys hi ha molta oferta d'esport i es trenca el lligam. S'ha après una mica, però no, els petits no segueixen en llocs de ballar sardanes. Amb l'esport és molt més fàcil que si durant la setmana entrenen, no hi ha pare que el diumenge s'atreveixi a no portar-lo a jugar al partit, no té sentit. Però amb sardanes potser balla durant la setmana, està aprenent, però això de portar-lo el diumenge a ballar sardanes pues, es fa una mica més difícil d'aconseguir-ho. Jordi, et sembla si et poses a la rotllana i ens ensenyes algun pas, el més bàsic, el que podem aprendre tu que dius pel jovent? Només la sardana només té, dos passos. Sí. Els curts, que es balla amb els braços a baix. Així que faríem? Es comença amb l'esquerra i es cruza els peus. Vale. I una altra vegada i cruzar. Un i dos. Vale. Un i dos. I l'altre és els llargs, amb els braços amunt, que es punteja tres vegades i es cruza una. Amb l'esquerra, un, dos, cruzat, tres i el canvi. Això és complicat, eh, Jordi? Al primer moment sí, però no, es pot agafar. I són els únics dos punts que hi ha a la sardana. Els curts es punteja una vegada i es creuen els peus, i els llargs es puntegen tres vegades, però el segon, cruzant el peu,
tres vegades i el canvi, i ja està. Per tu, molt fàcil, ja ho veig, sí. Després, el que passa que la sardana, simplement, a part dels passos aquells, després ja, segons la música, a l'aire, que és més amb la molla de 1, 2, 3, 1, 2, 3, o sigui, hi ha la molla i el salt, un, dos, que és lo, també, però saltant. O sigui que, clar, això ja costa una mica més per aguantar l'equilibri, per seguir el compàs d'aquest de l'un, dos, tres, i llavors es té que practicar uns quants dies. Doncs moltíssimes gràcies i et deixem que segueixis. Jo no m'hi poso perquè us ho faig malament, jo he vist que ells ho feien bé, i et deixo amb ells i acabem amb vosaltres, recordant que aquest dilluns dia 2 tornen les inscripcions als cursos d'aquí del CNL i acabem amb ells, que es tornen a agafar de les mans, Jordi, i tu els hi dones les ordres. Dissabte a la tarda, si puede. Bueno, ja... Digue'm, Jordi, ja que estem... A més, sí, a més d'estar fent aquest curset aquí d'iniciació, sí? Aquí a Badalona hi ha tres llocs que s'ensenya sempre a ballar sardanes. Vale. Permeteu un moment que agafaré... Bueno, Toni, això com veieu és així. Jordi, has d'anar ràpid perquè estem en directe i ens faran marxar, eh? A veure si tu saps... A veure, quin paper ens ensenyes? Dalt la Vila, Antoni Botell... i a Centre Parroquial Sant Antoni de Pàdua. Són els tres llocs que s'ensenyen diferents dies i a diferents horaris. Perfecte. Cada un de la gent se'ls pot donar triar. Un paper perquè després vagin a continuar per acabar d'aprendre. Genial, Jordi. Doncs dit això, feu un altre cop la rotllana i us acomiadeu ballant aquestes sardanes. Pulsa amb l'esquerra. Un, dos, tres. Un, dos,